tres de mes, la lucha de l'Estat lligada a fer innovacions, i aquesta és una de les innovacions. Ara ja donarem pas a la trobada pròpiament, i el primer grup d'actuar serà el grup de l'Aldea. Està a punt el grup de l'Aldea. El tenim allà, a punt de sortir. A la zona de sortir tenim el grup de l'Aldea. Molt bé, grup de l'Aldea. La primera cançó que ens interpretaran serà la Rondalla, Jota de Rondalla, eh, que sí? Jota de Rondalla, molt bé. Sí, ara si tot funciona bé, esteu a punt. Anem a provar-ho? Vinga. Grup de l'Aldea, que són molt valents, són nous però són molt valents. Thank you.
Molt bé, el deia en continua. Farem una segona peça, que és la Jota del Perelló.